Bé, les propostes en roba, calcer i complements són ben creatives i variades i això sí, pel que hem vist, també molt pròximes a la moda dels adults i als elements de la natura. No cal dir que n'hi ha moltíssim on triar en aquests 5.000 metres quadrats de fira de moda infantil que en aquesta edició complix 74 anys. Un gran aparador per a vora 300 firmes, entre les quals hi ha 198 nacionals i, com no, també valencianes, com esta on estem. Ells són de Beniparrell i imaginen els més menuts vestits amb un estil clàssic, romàntic, amb colors dolços i vius per a la tardor-hivern 2012-2013. FIMI arrenca amb molt bones expectatives quant a visitants, ja que dies abans que començara la fira s'havien inscrit a través de la pàgina web unes 2.000 empreses espanyoles i unes 200 estrangeres. I és que cada vegada més la moda espanyola està molt valorada fora de les nostres fronteres. De fet, l'Associació Espanyola de Productes per a la Infància estima que les exportacions en 2011 han crescut un 15% i que aquest bon ritme va continuar també enguany. La cita per a tots els professionals del sector arranca avui i durarà fins a diumenge.